Bona nit, us fem un missatge des de l'Ajuntament de Sant Pere i jo com a alcalde per desitjar-vos molt bona entrada de l'any 2021. Esperem que aquest 2021 ens en sortim, sigui diferent al 2020. El 2020 ha estat un any que, evidentment, la pandèmia ha marcat les nostres vides i esperem que aquest 2021 sigui la fi d'aquesta pandèmia, ens en puguem en sortir i d'aquí ve la importància de transmetre un missatge d'optimista. D'optimisme en què? En tindre esperança, en què ens en sortirem, en què, si tenim voluntat, ens hem de sortir. Mireu, fa uns dies enrere jo estava amb en Josep Surinyac, que és l'home més gran que tenim a Sant Pere de Torelló, conjuntament amb a Calafort, no? Però en Josep té 102 anys, ell ha viscut, va viure, i m'ho recordava, va viure la Guerra Civil, va viure la postguerra, ha viscut la dictadura, ha viscut la transició, va viure pandèmies, l'única pandèmia que va haver-hi al segle XX, no? Des quan ell va néixer, la famosa grip espanyola. I quan veu tot això, ell em deia, escolta'm, si hem resistit, segur que la humanitat és capaç de poder-se'n sortir. Per tant, quedeu-vos amb aquest missatge de l'home més gran de Sant Pere i fer cas d'allò que ens diuen les nostres autoritats sanitàries, els científics i els metges, si ens diuen que ens hem de ficar una vacuna, doncs tinguem confiança, que per això són la gent que s'hi entenen, i per tant hem de poder fer cas d'allò que ens diuen, i si tots som capaços de fer cas de les normes que ens diuen, dels consells que ens donen, de ser prudents, segur que aconseguirem això del 70%, que és que la gent estigui ja vacunada i que estigui immuna, i serà una immunització col·lectiva, i per tant el virus ja no tindrà res a fer. Per tant, missatge d'optimisme, ens en sortirem, d'esperança. Si necessiteu alguna cosa, l'Ajuntament hi som per això. Per tant, aquest 2021 continuem donant recolzament a la gent de Sant Pere, com hem fet sempre, com intentem fer sempre. Siguem positius, endavant, i molt bona entrada i molt bon any 2021.